Hola, benvinguts a Paper i Píxels. Avui toca paper i píxels. Benvinguts a una nova secció del meu canal Paper i Píxels. A les seccions ja habituals de tècniques d'escriptura i de cobertes incorrectes vull afegir-ne una altra, la idea de la qual em vingué fa unes setmanes. Vaig veure una foto a Pinterest en què una llibreria molt menuda dels Estats Units feia una cita a cegues amb els llibres. El que proposava era no deixar-nos portar per la coberta, no deixar-nos portar pel boca a orella de quins llibres són més famosos, no deixar-nos portar per si tenen un premi o no tenen un premi, si en coneixem l'autor o no, de quin país són. I la proposta era embolicar-los tots en paper marró i simplement posar unes paraules que feren de pista en l'exterior, posant el gènere o posant l'època i més o menys donar pistes del contingut i després endur-nos la sorpresa a casa. Jo vull fer una cosa similar i el que propose és jugar a una endevinalla, dir una sèrie de pistes molt breus i veure si endevineu el llibre. Preparats? Què em diríeu si vos parle d'un llibre on hi ha cavallers, reis, prínceps, princeses, hi ha batalles, cavalls, vaixells, espases, molta sang, molt de sexe, molt d'interès, molt de poder, molta traïció, hi ha amor també, hi ha amistat també, hi ha lleialtat també, hi ha escenes molt dures, hi ha escenes molt romàntiques, hi ha escenes molt interessants. Sabeu de quina obra estic parlant? Vos agraden les obres d'estil medieval, vos agraden les lluites entre cavallers, vos agraden les intrigues de palau? Probablement esteu tots pensant que estic parlant de la sèrie de Joc de Trons, o en aquest cas del seu primer volum, Cançó de Gel i Foc, de George R.R. Martin. Tot el que he dit quadra perfectament, mateix tipus de personatges, època similar, no he entrat en si és un país inventat o no, no he entrat en el tipus de narrador que utilitza, però no, vos he de dir que si tot el que acabe de dir vos interessa i heu pensat en aquest llibre perquè és un tipus de llibre que vos interessa, esteu de sort. Perquè el llibre del qual estava parlant és El tirant lo blanc, de Joanot Martorell. Ja sé que em direu que és un clàssic, que està escrit d'una altra manera, que utilitza un llenguatge més pesat, més enrevessat. No teniu per què anar al tirant original, amb un llenguatge més antic. Podeu anar a qualsevol altra versió adaptada, n'hi ha algunes que adapten només el llenguatge, altres que la versió és una versió abreujada. Si sou capaços de llegir-vos 6 llibres com este, perquè vos interessa el tema, vos interessen els cavallers, vos interessen les batalles, vos interessa totes les intrigues que hi ha en el llibre, trobeu exactament el mateix al tirant lo blanc i a banda esteu llegint un clàssic de la nostra literatura. Penseu que dins de l'obra del Quixot és un dels pocs llibres que se salven de la crema de llibres perquè el considera una de les millors obres escrites en la literatura. Que us l'esteu perdent perquè penseu que és molt antic, que és molt avorrit, que està escrit d'una manera molt pesada, agafeu qualsevol altra versió, però no vos perdeu una història tan interessant per la manera en com estigui escrita o perquè no esteu habituats encara al llenguatge de l'època. No puc evitar pensar que és una obra clau en la nostra literatura i que si ens interessa aquest tipus d'obra, ens interessa aquest tipus de personatge i ens interessa un llibre d'aquestes dimensions, si som capaços de llegir-nos 700 pàgines de cavallers, de reines, d'intrigues, de lluites en general, per què no fer-ho amb una obra clàssica? Diferències? Que el llenguatge de Joc de Trons és més modern, no és que George R.R. Martin no escriga de manera enrevessada, és un llenguatge molt treballat, està molt ben escrit, però és un estil de narració diferent i a banda el Tirant lo Blanc té un sol narrador i Joc de Trons, cada capítol pivota al voltant d'un personatge diferent i trobem diversos punts de vista i el fet d'anar alternant potser ho fa un poc menys pesat o més lleuger, però continua sent una obra coral amb molts personatges, amb el mateix tipus de personatges i d'una temàtica molt similar. Cap de les dues és més políticament correcta que l'altra. Hi ha molta gent que s'escandalitza de la quantitat de sang i de sexe que hi ha en la sèrie de Joc de Trons, la sèrie de llibres o la sèrie televisiva, és igual, però penseu que Shakespeare ja ho feia. Shakespeare matava fins i tot a l'apuntador, allí morien tots, i hi havia també molt de sexe i molta sang. Que ara pensem que és que està sent molt transgressor, en aquest aspecte comprovareu que no, i de fet si llegiu el Tirant lo Blanc també comprovareu que no. Vaig a fer un xicotet spoiler. Tirant s'enamora de Carmesina perquè la veu amb un pit a l'aire, i és allà una atracció física instantània.
Per tant, no penseu que és una obra de cavallers i princeses més puritana i més políticament correcta. És molt interessant, n'hi ha moltes coses arriscades dins del Tirant lo Blanc i està molt ben escrita. Per tant, jo proposo per a aquest estiu que llegiu el Tirant lo Blanc. En futurs capítols d'esta secció farem el mateix exercici, no necessàriament despistaré, potser sí que encerteu a la primera llibre del qual estic parlant, però la secció bàsicament consistirà en això, donar unes pistes molt breus i després desvetllaré quin és l'exemplar del qual estic parlant. Si vos ha agradat la secció, si havíeu encertat el llibre a la primera o si no, deixeu-m'ho tot com sempre en la secció de comentaris.